nosaltres. Jo crec que veníem en un camp molt difícil, amb un equip que juga molt bé a futbol, que creiem que la seva posició a la taula classificatòria no reflecteix el joc que fan. Jo crec que ha hagut una primera part on el Llagostera ha estat molt bé, que hem tingut 4 ocasions molt i molt clares per fer gol, i a mesura que ha anat passant el partit i també amb les relacions que hem tingut, que el València s'ha fet amo del partit i al final hem patit bastant. Jo crec que ha sigut una part per cada cop. Honores, com has vist la jugada del fora de xoc? Bueno, jo m'agafa aquí molt lluny, no veig la lateral, no puc dir-ho. O sigui, des d'aquí podria ser que fos, podria ser que no. Ara quan veiem les imatges, però des d'aquí ja et dic, no puc opinar si és fora de joc o no ho és. Suposo que l'ha marcat en línia l'haurà vist creient, no sé, són els que manen. La veritat és que, bueno, torno a dir-ho, la segona part ha sigut molt complicada per nosaltres. Jo crec que el València, per nosaltres ho sabíem. Per nosaltres és un molt bon gran equip, entrenat per un molt bon gran entrenador, i creiem que sortiran d'aquí perquè tenen els mitjans per poder fer. I nosaltres, la veritat és que estem contents del punt que hem aconseguit. Ja. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies.